Anem a fer ara un control integral per observar com es comporta el nostre regulador quan li fiquem una senyal de test, en el nostre cas doncs una senyal quadrada. Quina és la sortida que donaria doncs, aquest tipus de control integral? Bé, ja tenim el nostre projecte, és el mateix que hem fet servir per al control proporcional, ja està funcionant el nostre PLC virtual. I bé, per fer això doncs, el que anem a fer primer de tot és entrar a la configuració del nostre controlador i seleccionem que no es comporti com un proporcional sinó com un integral. Important és que el guany proporcional, tot i que no el fem servir, estigui fixat a 1 perquè té incidència en la forma de funcionament de l'integral. Per què és això que fiquem el guany proporcional a 1? Doncs perquè la integral que fa de la senyal d'entrada és la senyal d'error multiplicada per kp. Si nosaltres posem que el nostre guany proporcional és 1, la senyal d'error multiplicada per 1 és la senyal d'error. I jo el que vull veure, el que volem veure nosaltres ara, és com es comporta amb una senyal d'error concreta, sense tindre en compte que aquesta vingui multiplicada per el guany proporcional. Bé, doncs ja hem fixat aquí que el nostre controlador sigui integral, que el guany sigui 1. Tenim aquí una integració de 20 segons. Anem a fer una integració més curta, per exemple, de 10 segons. La S a sobre, aquí, perfecte. Inicialitzem l'acció integral. Això el que fem és donar-li el valor d'inicialització quan posem aquest check. Per tant, estem fent que el nostre regulador estigui donant un 0. Anem a carregar els canvis i... Molt bé. Vale, ja estan carregats els canvis. Anem a la nostra eina de Commissioning per poder visualitzar el comportament doncs, del nostre regulador. Estem online, anem a visualitzar com s'està comportant. Start. Tenim en marxa la senyal triangular, anem a aturar-la. Recordem que les senyals les tenim en el bloc de dades, tenim les característiques de la senyal per poder controlar-les de forma còmoda. Anem a ficar l'operant, i donem valor 0 i ja hem acabat amb hem finalitzat el funcionament de la senyal triangular. El que farem és, en lloc d'utilitzar la senyal quadrada, el que farem serà donar-li esglaons de consigna. Per tant, el que hem de fer és anar a la nostra funció, la funció PID, que la tenim en aquest bloc, i treure-li aquest valor d'entrada. Així directament podrem manipular el valor de consigna des del nostre entorn de Commissioning. Carreguem el canvi altra vegada i tornem en aquest punt d'aquí. Això ho fem petit perquè es pugui veure millor les senyals. Anem a amagar la senyal del valor real perquè aquesta senyal no ens farà falta. I fem més petita la finestra per poder veure millor els detalls de les nostres senyals. Molt bé. Fiquem mode manual, diem que això es fiqui a 0. Tenim ja la senyal de sortida, la senyal de control, el valor manipulat a 0. I la consigna la tenim a menys 30. Anem a posar-la a 0. I carreguem. Ja tenim també la consigna 0. Per tant, tenim tant el nostre set point que treballa com si fos la nostra senyal d'error, ja que la senyal de procés és 0. Per tant, la senyal d'error és 0 i la sortida, que la tenim en mode manual, també està a 0. Si li trec el check, el mode manual es manté a 0. Per què? Doncs perquè en la configuració li havien dit que el controlador, això està en proporcional, ho hem de canviar, hem de posar-ho en integral
i recordem que això ho hem de mantenir a 1. Aquí posem integral, aquí li direm que es fiqui 10 segons, això està inicialitzat a 0, ho podem treure ja i els canvis ja estan carregats, per tant podem tornar aquí. I veiem que això, el valor que li hem donat al proporcional és correcte, integral, tenim un temps integral de 10 segons, per tant podem començar ja a observar com es comporta. Per fer això anem a canviar el set point, fem un check aquí per poder modificar-lo i li donem el valor 50 i carreguem. Anem a suavitzar les línies perquè interpoli els valors que tenim en el mostreig i amb això en tenim prou. Per tant fem un stop i ja podem interpretar doncs, què és el que ha passat en el moment en què ha aparegut una senyal d'error tipus esglaó de valor 50. Bé, això ha succeït, farem servir els cursors per treballar de forma més còmoda. Això ha succeït en l'instant en què vaig a col·locar aquest cursor. En aquest moment és quan ha aparegut la nostra senyal d'error i el nostre regulador integral ha començat doncs, a generar una senyal de control. I a més, un altre punt important és el punt de la intersecció entre la senyal d'error, que és un esglaó constant, i la nostra sortida del regulador, és aquest punt d'aquí. Bé, el cursor ens permet mesurar l'interval de temps que ha succeït entre aquests dos instants de temps i veiem que és de 10 segons. Aquests 10 segons ens recorden el temps integral. Per què coincideix el temps integral amb aquest interval de temps en què ha trigat la senyal de control en arribar al valor que té la nostra senyal d'error constant? Bé, això és tal com s'interpreta el valor del temps integral. El temps integral és el temps que ha de passar per tal que la sortida d'un controlador integral agafi una senyal constant d'error coincideix amb el temps integral. És a dir, podem fer una prova d'una altra manera. Anem a reduir aquest temps integral a 5 segons. Què és el que hauríem d'observar? Si jo redueixo el temps integral a 5 segons i li torno a fer un esglaó d'aquest tipus, el que hem d'observar és que la nostra senyal manipulada triga 5 segons en agafar el valor de la nostra senyal constant d'error que s'hagi generat. Bé, anem a fer-ho. Per tant, anem a donar-li això que es fiqui en marxa, el sistema del gràfic. El que farem serà inicialitzar a 0 perquè el valor acumulat de la sortida de l'integrador es fiqui a 0. Veiem doncs que això ha caigut a 0 i ara el que vull és que la nostra set point també vagi a 0. I no ho veig perquè la nostra finestra està una mica desplaçada, però ara sí que veiem que realment s'ha posat a 0. Ok, doncs ja podem fer-li l'esglaó. Li vaig a modificar-li aquest temps que tenim de 10, li posarem 5, traiem el check, no, perdó, el deixem i li posem 50 altre cop i li fem l'esglaó. No ha reaccionat. Per què no ha reaccionat? No ha reaccionat perquè tenim ficat l'inicialització a 0, per tant s'està donant un 0 de forma constant. És a dir, tornem a ficar això a 0, carreguem. Ara que ja sé que està a 0 li puc treure això perquè en aquest moment no hi ha error acumulat i la sortida de l'integrador es mantindrà a 0. I en el moment en què apareixi el nostre esglaó començarà a haver-hi error acumulat, de forma que començarà a aparèixer una senyal de sortida en el nostre controlador. Li fiquem 50 i carreguem. I veiem que apareix una senyal que té la mateixa forma que l'anterior, però anem a observar el temps de transició entre que apareix la nostra senyal esglaó i que hi ha la intersecció entre la nostra variable manipulada i la senyal d'error.
desplaçaré la finestra per poder visualitzar-ho millor i tornem a treballar amb els cursors. Aquest el col·loquem en la intersecció i aquest en el moment en què s'ha generat el nostre senyal d'error, que seria aquest d'aquí. Bé, veiem que ara l'interval de temps són 5 segons. Per què 5 segons? Doncs perquè el nostre temps integral és de 5 segons. I hem dit que el temps integral era el temps que passava des de que apareixia la nostra senyal a l'esglaó fins que hi havia la intersecció de la nostra variable manipulada en això. Per què té aquesta forma de rampa la nostra senyal de sortida? Bé, doncs la forma de rampa és perquè el controlador integral és proporcional no a l'error instantani, sinó a l'error acumulat. Què és l'error acumulat? L'error acumulat és el producte de l'interval de temps per el valor de l'error. És a dir, si mirem entre 96 i 97, quin seria l'error acumulat? Doncs el nostre cas seria un segon multiplicat per aquesta alçada, que és 50, per tant seria 50. D'acord? Per tant, si anem a aquest moment d'aquí, tindríem que això és 50, però dividit per el temps integral. El temps integral, quan és? És 5. Per tant, 50 dividit per 5 ens queda 10. Per tant, la sortida que tindríem aquí, això ho hem de veure amb l'altre cursor, seria aquest seria el cursor I1, veiem que la sortida del cursor I1 és aproximadament 10, tenim aquí errors degut al temps de mostreig i el gràfic, que no és prou precís, però veiem com que si multipliquem aquest interval de temps per l'alçada d'aquesta senyal, que és 50 per 1, i ho dividim per el temps integral, que és 5, ens dona 10, que coincideix amb aquest valor d'aquí. Podem mirar-ho doncs, en un altre interval de temps. Per exemple, entre 96 i 98 han passat 2 segons. 2 segons per 50 és 100. 100 dividit per 5 seria, si col·loquem això d'aquí, 20. Per tant, veiem com es va generant aquesta senyal d'aquí. I això fa que tingui aquesta forma de rampa. D'aquí també doncs, la utilitat d'utilitzar aquestes senyals de prova que ens permeten interpretar què significa un controlador integral. Per tant, és un controlador que no té res a veure amb el proporcional perquè la seva acció no ve encaminada a treure un valor proporcional a l'error que tenim de forma instantània, sinó que el que busquem és que a mesura que tenim més error acumulat, la nostra senyal de control es va incrementant per intentar evitar que aquest error acumulat creixi de forma indefinida.